Avui la recepta que farem serà amb el cabrit. El cabrit lletó, no és ben bé un xai, és més petit, un cabrit 4 quilos i mig, tendre, bo, i aleshores la nostra recepta avui, el nostre carnisser ens ha desossat la cuixa sense desfer-la, veieu, que ens ha tret tot l'os, des d'aquí del garró fins a baix a la part que s'enganxa amb el llom, i avui el que farem serà farcir-la amb una miqueta de panxeta, una miqueta d'all, timó i una miqueta de llaurer. Veureu que és una recepta fàcil, ràpida, i aprofitarem per fer-li un suquet de rostit, i amb la seva guarnició ens quedarà un plat de festa major. Amb 2 fogons ens hi posem. Veieu, el nostre carnisser ens l'ha deixat ben desossada, sense cap os, sense cap tendrum. El que passa que nosaltres potser l'acabarem de polir per deixar-la arreglada de manera que després una vegada farcida amb la corda la deixarem ben lligada perquè ens quedi homogenitzada i al rostir-la al forn ens quedi d'una forma ben cilíndrica i ben maca, que després a l'hora de tallar-la ens quedi un medalló ben xulo. Vaja, a polir-ho una miqueta més amb el ganivet. L'estirarem i l'anirem obrint de manera que ens quedi tota una base a punt per poder-la farcir. El forn el tindrem ben calent ja per posar-la a rostir a uns 180-190 graus i després que ens quedi sobtat i ens quedi ben dauradet, li baixarem cocció per anar-lo coent al centre del producte. Ja ho veureu. La tenim la nostra cuixa arreglada. Ficarem una miqueta de sal fina, una miqueta de pebre, una miqueta de romaní, que li va molt bé al cabrit, al xai. Aquí tenim uns allets, el ficarem talladet a bocinets petits. La cansalada, i aquí ho farem amb bastonets. Ja ho tenim així. Doncs també ho repartirem una miqueta per aquí, pel centre de la cuixa. Una mica ho tinguem així a punt, aleshores li haurem de donar una forma. Amb paper de film, si us voleu ajudar, us anirà molt millor. Però en aquest cas, si la deixem bé, l'anirem enroscant en forma de caneló. Fàcil. La podeu farcir de lo que us vingui de gust i de lo que us agradi. En aquest cas, ara el que anem a fer és amb la corda ajudar-nos, perquè la corda el que farà serà deixar-nos la peça homogènia, que al moment de la cocció no se'ns deformi. L'hem lligat primer de la banda aquesta i ara el que anem a fer amb la corda, estirem amb el dit i a ras de taula, d'un cop sec, li passem la corda per sota i se'ns quedarà ben ficat. La tornem enrere i ara ja la lligarem amb el tros de corda que se'ns havia quedat aquí. 2 nusos dobles, apretem i li donem un cop de corda. I aleshores ja li fem un altre perquè ens quedi ben tancat. I ja tindríem el que seria la nostra peça a punt de ficar-la al forn. Tenim la nostra cassola. Oli d'oliva, en aquest cas, us recomano que ho feu amb oli d'oliva, però a vegades pels rostits també ens hi va molt bé el lard de porc. Ens donarà el punt mediterrani. Una miqueta més de timó, una miqueta més de pebre i una miqueta més de sal. Ben regat d'oli, perquè veieu que és una peça que tampoc és molt greixosa. Aleshores, a l'hora de la cocció, no ens en deixarà molt de greix. Aleshores, l'hem d'ajudar, en aquest cas, amb oli d'oliva. I ja la tenim a punt per ficar-la al forn uns 12-15 minuts, amb una temperatura de 190 graus. Som-hi. Anem a preparar una miqueta de guarnició. En aquest cas, farem unes pastanagues baby que les glacejarem amb una mica de mantega i de sucre perquè ens quedin glacejadetes, uns cors de carxofa que els farem saltejats amb aquests espàrrecs, amb aquestes putes d'espàrrecs, veureu. I després el que farem serà, amb els cigronets, fer-hi un puré, un hummus, però sense perfumar molt d'espècies, perquè no volem que predomini, que després sigui molt més vistós a l'hora d'emplatar-lo. En 2 fogons, som-hi. I ficarem les pastanagues, en aquest cas mini carrotes. A les pastanagues hi direm una miqueta de sucre, una miqueta de sucre i una miqueta de mantega, en aquest cas. Hi ficarem la mantega, el sucre i l'aigua que ens deixin a les pastanagues, ens farà perquè se'ns caramelitzi i se'ns glacegi. Ja ho veureu.
I fiquem la goteta d'aigua. I ara el que farem serà ficar-li un paper sulfuritzat amb un floret al mig per tapar-lo. Això el que ens farà serà que ens ajudarà per caramelitzar-nos la pastanaga. Mentrestant ficarem una cassoleta al foc, on hi ficarem un rajolit d'oli d'oliva, on hi farem el nostre puré de cigrons, o la nostra crema de cigrons. Agafarem una escalúnia també per ficar-la ben picada. Important, quan tallem, la mà ben plana tirant amunt, perquè no ens tallem, I pessigant, com si volguéssim pessigar la ceba. Una miqueta d'all també li ficarem, i som-hi. Agafarem una miqueta de fulla de llaurer, la meitat, en tindrem prou. Una miqueta més d'oli. Aleshores, tenim la pastanaga, la fiquem al foc de darrere, així podem controlar millor la cocció d'aquí al davant. Vigilant que no se'ns cremi, comenci a agafar color i tirarem els cigrons. Els saltejarem, baixarem una miqueta al foc i li posarem una miqueta de crema de llet perquè ens deixi una untuositat a l'hora de passar al cigró. Una punta de sal i una punta de pebre. I que se'ns cogui durant uns 5 minuts. Veieu que se'ns ha evaporat l'aigua i ara el que farem aquí serà la crema de cigrons. Li traurem la fulla de llaurer, ja ens ha deixat anar tot el sabor, i el que farem serà ja passar-ho al túrmix perquè ens quedi ben fi, ben homogeni. Som-hi. D'altra banda, amb una altra paella, saltejarem cors de carxofa, unes quantes puntes d'espàrrec, una miqueta de panxeta fresca. Amb una farem. Sabeu on és la part més tendra de l'espàrrec? Això és la part més noble de l'espàrrec. La utilitzarem. La panxeta, en aquest cas fresca, la farem coure i la farem torrar de manera ben cruixent. En aquest cas, els cors de les carxofes ja els tenim cuits. I a l'espàrrec aquest, al ser tan tendre, només serà donar-los un cop de paella. Ja ho veureu, que ens quedi crec-crec. Un bon raig d'oli d'oliva, ben calent, ben roent, i hi ficarem la panxeta, que se'ns quedi ben doradeta. Una miqueta de sal, una miqueta de pebre. A la que ens comenci a agafar el color hi tirarem les puntes d'espàrrecs. Ens donarà un plat molt vistós, una vegada que tinguem el rostit, amb la guarnició, les pastanagues, el puré de cigrons, les puntes d'espàrrec amb els cors de carxofa. Ens quedarà un plat ben guarnit i ben colorit. Els cors de les carxofes els farem per la meitat. Sense més. I ficarem una miqueta més d'oli d'oliva. Que ens agafi color. Bon, amics, doncs ja tindrem el que és la guarnició ja arreglada, a punt, reservada, guardada, fins al moment de l'emplatat. Ara anem a treure la cuixa del cabrit. Uau, això ja m'agradaria, Oiteu-me. Tanquem el forn. Veieu la nostra cuixa que no se'ns ha deformat, És important la forma que ens ha guardat al bridar-la amb la corda. Retirem els rostits, ficarem en una safata. Les cuixes les deixarem reservades que reposin amb calent, a dins del forn apagat. Treure l'excés de greix, que no ens interessa, o l'excés d'oli en aquest cas. I ara el que anem a fer és el suc del rostit. Flambegem amb una miqueta de brandi per desglacejar tots els suquets. I tirarem el vi d'Oporto i una miqueta d'aigua perquè no ens doni tanta fortalesa. I tirarem una fulleta de llaurer, una miqueta de romaní i una miqueta de timó. I deixarem que ens faci una reducció. Aquest suc és el suc del rostit de la nostra cuixa de cabrit. Aquesta salseta ara que se'ns està reduint. Jo normalment la colaria, però en aquest cas, veieu com ens ha quedat tota la cassola de neta? I aleshores el que farem serà decantar-ho amb aquesta altra cassola. La deixem al foc. La densitat ja és la que m'interessa, I ara el que farem fora del foc és ficar-li una nou de mantega on l'acabarem d'emulsionar perquè ens quedi més brillant i més untuosa.
Doncs bueno, amics, ja ho tenim quasi tot a punt. Ara el que anem a fer és a preparar l'emplatat. Veieu? Ara el anem a tallar de manera per veure el punt de cocció. Veieu? Ens ha quedat fantàstic. Una cocció rosada, ni molt cuita ni molt crua. És la manera que ens quedarà més gustosa i més melosa. El nostre puré de cigrons. El nostre saltejat d'espàrrecs amb cors de carxofa. Anar combinant, eh? Hem d'anar combinant. I anem a emplatar els nostres 3 medallonets de cabrit. La pastanaga glacejada la podem ficar aquí a la vora. I finalment el que farem serà tirar-hi un cordonet de suc. Bueno, doncs la nostra cuixa de cabrit només els hi faltaria una mica d'escames de sal de l'Himalaya per acabar de realçar el gust en aquest plat. Espero que ho disfruteu i que ho gaudiu i que fàcil i superbo. Bueno, Pablo, hello. Com vas? Una abraçada. Tot bé? No t'abraço mai, tio. M'agrada. El cariño es bo, ¿eh? Y claro, hombre, el roce hace el cariño, no, y la buena uva hace buen vino. Exacte. Un poeta. A més de bon cuiner, un poeta. Bueno. Lo de bon cuiner no m'ha acabat d'agradar. Avui et dic alguna cosa. Tu saps que a mi m'agrada molt la teva cuina i aquests tipus de plats són els que m'agraden a mi. Perquè tu ets un tio de carn, ets un tio que t'agrada així la cuina currada, la cuina així... Aquests plats m'agraden, Que facin xup-xup. Avui ens tornem a la Rioja, vinya albina, un clàssic, però avui farem un gran reserva. 2009 ha sigut una anyada excel·lent a la Rioja. I aprofitem això, una bona anyada amb un vi que estem parlant entre 24 i 30 mesos de criança en barrica. O sigui, d'aquest segle diguéssim que és el vi que més barrica porta. Déu-n'hi-do. I jo ho trobo molt interessant per fer el maridatge amb aquest plat clàssic, diguéssim. Exacte. Avui serà un dia clàssic, Carles, per nosaltres. Molt bé. Plat clàssic, vi clàssic, però si és bo al final, el que deies tu ara. És el que mane. Exacte. Doncs visca els clàssics. Salut, untuositat, cremositat. Agrade. Doncs moltes gràcies, Pablo. Ens veiem la propera. Sempre la claves, eh? Ets un crac. Tu també. Bueno. Amics, amb 2 fogons ens veiem a la pròxima recepta. Gràcies i fins aviat. Adéu. Recordeu que per fer aquesta cuixa de cabrit al forn desossada i farcida necessitarem els següents ingredients. 2 cuixes de cabrit ben polides i desossades, 10 tires de panxeta de porc fumada, romaní, timó, llaurer, 1 quilo de cebetes perla, unes mini carrotes, una mica de vi d'Oporto, brandy, corda per bridar, important, sal i pebre. Després, per la guarnició, uns cigrons amb la crema de llet per fer-li el puré, uns espàrrecs verds i unes escarxofes. Amics, amb 2 fogons, fins a la propera. D'esqueroles i de cireres, tots en tenim plens els camions. Aprofitem el moment oportú per omplir la platja del Mercat Comú. Agua celera que ve la Junquera, senyal de frontera, que s'ha de...